Bueno, yo como delegado del gobierno no voy a pedir la dimisión de nadie, creo que no me corresponde, pero sí que digo claramente que el señor presidente del Parlamento hoy no está cumpliendo con sus obligaciones. Se está extralimitando en sus funciones y está empezando a seguir los pasos del camino que siguió su antecesora Carmen Forcadell. Y esos pasos ya se sabe dónde llevan. Y en cambio aquí el que tenim és un president del Parlament de Catalunya que està, jo entenc que ultrapassant les seves pròpies competències, que no està atenent a les seves obligacions i que li està donant l'esquena a més de la meitat dels catalans i que està defensant únic i exclusivament l'interès de menys de la meitat dels catalans i que està celebrant avui un ple en el que es fan declaracions i proclames polítiques que no serveixen per resoldre el problema que en aquests moments té Catalunya. El que hauria de preocupar a totes les forces polítiques és garantir el manteniment de l'estabilitat política, institucional i econòmica. En lloc de fer això, segueix fent proclames polítiques no dient la veritat a la ciutadania, que ja seria hora que es comencés a dir la veritat, i no proposant solucions concretes que permetin una investidura, quan abans millor, d'un president que compleixi amb els requisits legals i d'un govern que estigui legalment constituït. Catalunya